Bon dia, soc la Isabel García Canet i estic supercontenta d'haver guanyat el Premi de Poesia Vila Ciutat de Torrent. Gràcies a l'Ajuntament de Torrent i a l'editorial Tabarca, entre d'altres, i a l'Oficina d'Ús i Promoció del Valencià. És un llibre amb el que confio moltíssim, que està gestant-se des de l'any 2012, que l'havia presentat en un parell d'ocasions en premis a València. Així em volia presentar l'any passat i no ho vaig fer. I he canviat estos últims 2 mesos 2 poemes, un dedicat a la meva parella, l'Héctor Fuster, i l'altre a Lluna, que és la meva neboda que viu a Torrent, perquè la meva germana viu a Torrent. I crec que la llum del buit és una metàfora, una síntesi també del que estem vivint actualment, de que a vegades n'hi ha un buit, però al mateix temps ens fa reflexionar i ens dona una llum, que tots tenen buits i també tenen llum i a vegades hi ha ombres. La meva poesia té un viatge i un fil que no s'acaba, és a dir, que posant el fil al primer llibre, Pell de serp, que va ser finalista al Premi Ciutat d'Olot l'any 2002, amb La quietud de les pedres, amb el poema Pell de serp, ja es diu que és com un vagó, no? I des del quadrat o deixa llum del buit que ja estava en claustre inicial, va prolongant-se i sempre hi ha com una síntesi cinematogràfica, pictòrica, on l'art, les arrels, la destrucció per a renéixer, és a dir, aquesta resiliència, catarsi i memòria sempre és palesa. I volia llegir un poema dels finals que es diu Europa. Duies la pressa a la sang i als ulls la lluita. Quin desig volies abastir i quin desordre, fera de l'arrel. Neguits de peixos als pits i a l'estómac i una rosa dins del puny, un braç en alt, pum. Té a veure una mica amb la llibertat, fraternitat i igualtat i tot el lema de la Revolució Francesa. Jo he viscut a París i en tots els meus llibres està present València i París. París, València i la Marina, sí. Hi ha poemes dedicats a Segària, a la Mediterrània, perquè em considero una persona mediterrània, europea, valenciana, catalana, espanyola també, per descomptat, i habitant del món. Estem en un moment de la Covid i crec que aquest llibre té un punt de Covid pel tema de l'apnea, que és una part del llibre, i entre 2 mons l'arrel. I això és una mica una pandèmia global, però és com una tercera guerra mundial. I així també hi ha un poema dedicat a Amado Granell, als exiliats que partiren, perquè m'agrada molt el tema del colonialisme, m'agrada molt, no m'interessa la Segona Guerra Mundial i el tema dels camps de concentració i tot això, com la natura i les arrels, perquè malgrat que no tinguem el nostre lloc en el món de vegades i que sempre anem aprenent, eixa llum del buit és la que ens fa créixer, perquè si no buidem no podem retrobar la llum. Gràcies.